Aquesta sintonia on ens porta? Doncs ens pot portar molt lluny aquesta sintonia avui, perquè avui a la companyia tenim un grup d'estudiants que venen a explicar-nos el seu projecte. Un projecte, un treball, que això arribarà molt lluny, perquè estem parlant d'un treball que presentaran a nivell mundial i que pot acabar arribant a Mart. Imagineu-vos, de Santa Perpètua fins a Mart. Aquest és el viatge que fem avui, gràcies a aquest grup, com us dic. Anem a descobrir-los, anem a conèixer qui tenim avui aquí a Ràdio Santa Perpètua. Amb nosaltres, l'Aaron Torres. Bon dia. Bones. Què tal? Jo molt bé, i tu? Molt bé, Aaron, moltes gràcies. L'Aaron és de Santa Perpètua, sí? Sí. Tens 17 anys. I què estudies? Jo estudio batxillerat científic a l'Institut Rovira Forns, aquí a Santa Perpètua. Molt bé. I tu tens unes aspiracions clares, pel futur? Sí, a mi sempre m'ha agradat la física, porto més o menys com 7 anys amb molt interès en el tema. Sempre he volgut fer, al final, un màster en física de partícules i un doctorat en física nuclear. Carai, Perquè, mira, mare meva. I tot aquest interès, o sigui, entenc que tot és autodidacta, no? Una mica tu has anat buscant informació, llibres, internet, i t'has anat formant en aquest sentit. sí, bueno, també he tingut alguna ajuda de gent d'universitats, perquè tinc un contacte a la Universitat de Madrid, per exemple, la Politècnica, i ell m'ha ajudat molt també amb el tema d'aprendre física més avançada del que feia normalment. Carai, sí, tu vas avançat, evidentment, del que us expliquen a classe. Sí. Sí, estàs donant classes tu als teus companys, quasi, Molt bé, Aaron, moltes gràcies. Tenim en Quim Larriba, també. Bon dia, benvingut. Buen día. Perpetuenc. Sí. ¿Y qué estudias tú, Quim? Yo estudio en la Escuela de Hotelería y Turismo de Barcelona, en Can Dragó, y estudio un grado superior de cocina, de dirección de cocina, en concreto. Y pues nada, pues me apunté a este proyecto porque me pareció interesante y me gusta aprender. Venint de la cuina, sembla que no tingui res a veure una cosa amb l'altra, però al final li heu trobat la connexió, Gracias a las nuevas compañías, pues hemos conseguido encontrar ese... me han adaptado un poco su idea a lo que sería el mundo de la gastronomía, porque si no yo estaria súper perdido ahí. Bueno, és maco perquè al final el treball en equip és això també, no? Sí. Tens un equip i tothom hi té el seu lloc, no? Sí. I hi ha una manera de connectar-ho tot al final. Fueron ellas, más que nada, quienes pensaron la idea y la adaptaron sobre todo a mis estudios, que eso se lo agradezco. Molt bé. Doncs va, elles, aquí estan. Tenim la Cristina Ávila. Bon dia, Cristina. Hola, bon dia. 18 anys, estudiant de... Estic estudiant un curs especialitzat d'anàlisis de dades. Uau. Sí. Vale. Molt bé. És com molt genèric, però ets de dades, Tu t'agrada això de l'anàlisi? Informàtica. Sí. Molt bé. On estàs estudiant això? A una acadèmia online. Ah, val. I el teu interès per tot això, perquè diuen que ets una mica com la líder d'aquest projecte, no? Sí. A veure... Per què t'agrada això? Per què aquesta curiositat, aquesta inquietud? Sempre m'ha agradat molt visualitzar i poder saber les causes de les coses. Per exemple, les tendències de per què una persona compra un pot de... Val, sí. De qualque... Sí. T'entenc, O sigui, ets curiosa sobre qualsevol cosa que passa, no? Entendre una mica el comportament, entendre per què la gent fa el que fa, per exemple, no? Vale. Sí. Està molt bé això, és molt interessant, no? Perquè al final acabes descobrint coses realment inquietants a vegades, Perquè ens pensem que som lliures en les nostres decisions, però llavors veus que al darrere hi ha un per què humà, no? Sí. Bueno, val, amb la Cristina també ve la Sofia. Sofia Ávila, bon dia. Hola, bon dia. 16 anys acabats de complir. Sí, o sigui, tu vas començar tot aquest projecte amb 15, Sí, no sabia ben bé on em metia, però... Però et vas animar. Sí. Tu també, molt bé. Sofia, què estudies tu? Estic fent quart humanístic
que és l'itinerari de llatí i economia. Mare meva. Sembla que no té molt a veure, però jo en realitat sempre he sigut com... Les dues bandes m'han agradat, les ciències i la part com artística. Les dues m'han agradat, m'han donat curiositat i al final em vaig decidir per l'humanístic, però hi ha una curiositat i interès darrere. Molt bé. Sí. Molt bé. Bueno, he de dir que ens falta un membre, que és en Pau Bascón, no? Que també té 16 anys. Val. Llavors, aquest grup de nois i noies diuen, anem a fer un projecte, anem a fer una... Sí, un projecte, no? Seria la definició. Sí. Un projecte per presentar-lo a una competició a nivell mundial sobre què? Quina competició és? Com es diu això? On us presenteu? El Beamline for Schools. Està en anglès. Val. Sí. In English? Sí. Tot el treball l'heu de fer en anglès, també? Sí. Molt bé. Perfecte. Vale, l'entrevista sí pot ser en anglès, no? Vale? No. Aquí no tenim nivell. Però català o castellà, amb el que us sentiu més còmodes, tranquil·les. Val, llavors, què va ser primer? Veure que hi havia aquesta competició i dir, ostres, podríem presentar i podríem fer alguna cosa? O la curiositat de què passa amb això de les partícules, què passa amb el... Y després ens presentem a la competició. ¿Qué va a ser primer? El año pasado, en verano, fuimos a Suiza, mi hermana y yo, Sofía y yo, Cristina, y fuimos exactamente al CERN a visitarlo. ¿Qué es el CERN? El CERN es un laboratorio de física de partículas. Val. Donde investigan qué pasa con las partículas. I la física. Una mica com el que tenim a Cerdanyola, com l'accelerador de partícules que tenim aquí. Val. Sí. Però és més gran. Sí, és el més gran de tot el món. Uala! Sí. Vale. I vosaltres vau anar a veure això expressament o vau anar a Suïssa i de passada vau entrar allà? Las dos coses. Vale. Però entenc que ja teníeu certa curiositat per veure això com funcionava. I us van explicar, vau fer una visita guiada i tot això? Sí. ¿Y qué? ¿Veu tornar alucinadas? Entenc. Sí. Yo quería ir y nadie de mi familia lo conocía y yo pues siempre me ha gustado las ciencias, la física y todo esto y entonces pues quedamos todos alucinados. Val. Nos enseñaron un poco las instalaciones y la historia detrás del CERN y es que... És increïble. O sigui que allà et va néixer, entenc, la curiositat de què passaria, no?, o què reaccionaria dins d'aquest accelerador de partícules, no?, una mica? Val. Llavors, quin és el vostre projecte en realitat? Com el definiríeu? A veure, Aaron. A veure, el nostre projecte principalment es tracta de... Nosaltres tenim que analitzar la radiació exterior de Mart per poder veure com afectaria aquesta a un astronauta que es trobaria a Mart. Molt bé. Perquè nosaltres tenim un inconvenient actualment, i és no podem protegir a l'astronauta directament d'aquesta radiació, i aquesta radiació, si es posa en contacte amb l'astronauta, li pot provocar malalties molt greus com el càncer, un munt d'enfermedats al final. Val. Llavors, el que estem fent és buscar fer com una espècie de protecció per poder protegir aquest astronauta utilitzant com terra de Mart, que s'anomena regolith marcià, o polietilè, que també és bastant aïllant. És un material molt bon per aïllar aquesta radiació. ¿Demanes paraula? Sí, Quim, digues. El polietileno nosotros lo conocemos como algo como demasiado... Es una palabra que no suena muy bien. El tenim com algo negatiu, com algo dolent, vols dir? Que es complicado, pero si te digo de que el polietileno es el mismo material con el que se hacen las tablas de cortar, ya suena como más familiar, como más que estamos asociados con él. Vale. Entonces es para que también los oyentes tengan una idea de lo que es el polietilè. Que tampoco es tan que el tenim a l'abast, sí, es una cosa día -día. muy normal en nuestro día a día, pero que suena como muy distinto a lo que solemos escuchar como materiales. Vale. Sí. Vale. Llavors, la vostra idea és protegir aquests astronautes, dèiem,
amb un vestit, amb un traje, no? Que portarà els elements de Mart, que trobaríeu allà. Sí? Sí. Entenc bé, aquesta terra que hi ha allà. Val. Com heu arribat a aquesta conclusió? És a dir, com heu arribat a pensar que la Terra, la pròpia terra de Mart, podria protegir a l'astronauta? Bueno, el tema de Marte en sí lo sacamos porque últimamente se está hablando mucho como alternativa de ir. Hay como muchas ganas de ir más allá de la Luna y ver más cosas. Y es lo más propio a la Tierra. Pues se nos ha ocurrido lo de la Tierra, para compararlo con el polietileno, las tablas de cortar, compararlo para ver si podemos aprovechar los materiales que ya nos da el mismo Marte. Vale. Como para no tener que traer tanto equipo de la Tierra y sea como más práctico. Quizá no un traje hecho del regolito marciano, que es la Tierra de Marte, sino como una base o casas o alguna... Lo rellenaríamos como de tierra para ver si podemos aprovecharlo. Val. I en quin moment entra aquí l'accelerador de partícules? El acelerador de partículas simularía los rayos de la radiación. Val. Del espacio. Sí. Val. Molt bé. Llavors, la pregunta és, no tenim terra de Mart aquí per posar-la a l'altre costat i per veure si funciona aquesta protecció. Com ho faríem, això? Mezclaremos dióxido de silicio y óxido de hierro, que es lo que le da el color rojo de la Tierra de Marte. Sí, haremos como un simulante. Sí. Val, o sigui, amb els ingredients que tenim a la Terra, simularem la Terra de Mart. Sí. Que no és exactament la mateixa, entenc? Quasi. Quasi. Val, hi ha poca diferència. Sí. Val. I amb això podríem veure si funciona o no funciona. Vale. Què ha de passar? O sigui, quan nosaltres posem en marxa aquest accelerador de partícules i tiri i simuli aquesta radiació que rebríem a Mart, li donarà a què? I com veurem si allò ha funcionat o no ha funcionat? Aquí entra la part de cuina, em penso, vale. Quim? Sí. Pues nosotros pondremos en unos sitios predeterminados nuestro polietileno, que en este caso serán tablas de cortar puestas una detrás de otra para ver cuánto se necesita para anular o reducir la cantidad de energía que le llega al cuerpo humano. Vale. Y así podremos sacar un estimado del grosor, de la densidad y todo esto. Y como no hemos encontrado gente que quiera ponerse delante de un rayo, es broma, pues ¿no? vamos a tener que simular el cuerpo humano con gelatina. En específico gelatina de cerdo, ya que el colágeno que tiene la gelatina del cerdo es un 90% parecida a los tejidos humanos. Val. Entonces, en este caso, el cerdo es nuestro mayor aliado en esta parte del experimento por eso mismo. Molt bé. És a dir, que allà, en aquella màquina, posaríem aquestes taules, no? el polietilè, i a darrere aquesta simulació de persona per veure allò com acaba reaccionant. Clar, tot allò heu desenvolupat vosaltres, imagino, 50.000 fórmules, no?, per dir o per calcular què és el que s'ha de tirar i què és el que necessitem per protegir l'humà, no? Tot això, qui ho ha desenvolupat? Jo, l'Aaron. Mare meva, Aaron. Bueno, és bàsicament fer ús d'una fórmula molt famosa pel món de la física, que és al final la fórmula de Berzelius, que és d'un científic molt famós que va treballar en això, que és més que res per calcular com aquesta energia al col·lidir amb aquest polietilè o amb el regolit marcià es dispersa d'un mode que es redueix aquesta capacitat de la radiació. Molt bé. Val. Mare meva. És molt curiós, no?, perquè us heu ajuntat 4 o 5 persones que cadascú ve d'un lloc i d'una branca completament diferent, no?, que us heu ajuntat per fer aquest projecte que us ha engrescat a tots i a totes, no?, i que això us pot portar a on? O sigui, quin és el premi o quina és la vostra intenció amb aquesta competició? Sí, hay 5 equipos ganadores y cada uno de ellos se irá a diferentes aceleradores
de Alemania i Suïssa. Vale, perquè estem parlant que, clar, això vosaltres no podeu comprovar si funciona o no funciona perquè no podeu anar a un accelerador de partícules i dir-li, em pot provar això, sisplau? Claro. No ho podeu fer, val. Exactamente. Llavors, diguéssim que aquests 5 equips guanyadors, el premi és provar si tot això funciona. Sí. Sí, val. Entenc que al ser una competició mundial, aquí ja no sé si sabeu la gent que es presenta o heu mirat anys anteriors, què? Sí. No són 4 gats, ¿no? Imagino que ja hi deu haver-hi... Normalmente son más, ¿cuántas eran? ¿200 y pico o 500? Sí, pero el año pasado fueron 500 equipos. 500 equips que es van presentar en projectes al·lucinants, perquè els projectes són d'un àmbit concret, són de física, són de què? O són lliures? Son más libres porque, por ejemplo, nosotros queremos hacer de uso de esa manera el acelerador de partículas. Pero hay otros equipos, por ejemplo, que han planteado crear con diferentes componentes, crear como una máquina. Ahora no me acuerdo bien qué hacía, pero es como se pueden hacer de diferentes maneras. Vale. Y ámbitos, no hace falta que sea Marte o... Vale. Pueden probar eficacia en otros materiales, como estamos haciendo, pero nosotros combinamos con más cosas. Sí, hay otros equipos que han buscado cuánto Lego hay que poner para parar la radiación del rayo. Molt bé. Sí, cosas así. Val. O sigui que si guanyéssiu, podríeu anar a provar això a l'accelerador de partícules. Sí. I després què? El vostre futur, què? Perquè, clar, t'ho imagina't, no? Provar una cosa així. Potser deixes la cuina, Quim. No, això no crec. Lo que en el currículum quedará espectacular. Mare meva! Y aparte son 2 semanitas que estamos ahí. La experiencia. Sí, aparte de la experiencia en Suiza, que es un país precioso, que también puedes, aparte del hacer el experimento, ya el simple hecho de viajar con tus amigos ya es una experiencia única. Sí. Y eso de que comprobar, que te dejen las instalaciones, ver todo eso, porque solamente el acelerador de partículas ya es casi igual o más grande que Santa Perpetua. ¡Oh! Para que te des ¡Mare meva! Para que hagas una idea de cómo es eso. Todo eso está debajo de tierra. ¡Mare meva! Tú ves un edificio, pero el edificio ese está en el centro de un círculo gigante. Es súper grande todo eso y es una pasada. A mí, que yo no tengo ni idea de estos temas, ya cuando me dijeron eso... Bueno, doncs l'Aaron deu estar frisant, no?, per guanyar una cosa així. Per tu deu ser un somni, no, això? És que, a més, el lloc és molt famós perquè van descobrir un munt de coses. Van descobrir, per exemple, el boson de Higgs, que va ser un avenç molt important de la física, de fet. Va ser un avenç que va permetre, més o menys, com teoritzar com el que succeeix amb algunes partícules. I és això una cosa que és meravellosa. Sí, que estan allà treballant i realment estan fent feina, Clar, tu, pel teu futur, sí que t'aniria superbé, no? Un premi així, un reconeixement així, és com l'inici d'algú que et pot portar allà on vols, no? Pues sí, mira, la veritat que sí. Igualment, al final és el que deia el Quim, a més, no és només anar a competir, al final és tindre una experiència en conjunt amb un grup de gent amb el que igual no comparteixes els mateixos gustos, però potser ve bé per poder formar com uns llaços més forts entre els participants. I a més és meravellós perquè heu ajuntat diverses disciplines que a priori era com que no tenien res a veure, però heu sigut capaços de treballar, no?, des de diferents punts de vista completament diferents, i això és meravellós. També diu molt, no?, per aquesta capacitat de crear l'equip, que no sé, Cristina, si ha sigut una mica cosa teva, no?, això, aquest lideratge de crear l'equip, no? Sí. A tu també t'aniria molt bé per la teva feina, ¿no? Si analitzes dades, qué millor que això. Claro, porque hay diferentes detectores en la misma línea y entonces detectará a qué velocidad van las partículas, cómo afecta al simulante de la persona, y entonces todos esos datos yo tendría que analizarlos para saber qué va mejor, si la Tierra de Marte o el plàstico, o sigui, el polietileno. Clar, o sigui, això és el principi, no? El posar allò a la màquina, al final, que per vosaltres és com el final del treball, no, per tu, per exemple, seria com el principi, no? De, vale, ara totes aquestes dades que ha donat la màquina, anem a analitzar-les, no? És com...
I podríeu tenir la possibilitat de seguir investigant en aquest sentit? El premi us ho permetria? Ojalá. O sigui, vale, igual això ja ha de ser cosa a nivell... Ya los profesionales ya... Ja s'encarregaran, clar. Sí. Vale. Què anaves a dir, Aaron? Respecte al que havíem dit abans, no només em serveix a mi també aquest treball, jo crec que també el serveix al Pau Boscón, que no està aquí, però ell també té un interès molt gran per la física i segurament li agradi el tema de treballar en això. Home, clar. Sí, com dèieu, un currículum excepcional, amb aquesta edat, tenir algú així ja en el currículum. Sofia, a tu, que estàs humanístic, això et faria canviar de... ¿O qué? Bueno, estoy haciendo cuarto humanístico pues para pasármelo bien y disfrutar de cosas que me gustan. Pero mi futuro más bien yo lo voy a enfocar también en un poco la informática, pero en el perfil de hacking ético, que es ciberseguridad. Ah, molt bé. Y entonces también tiene que ver con informática y programación y... Totalment. Que bé. Però sí. Uau. Bueno, pot ser un principi, Pot ser un principi molt, molt, molt interessant, un punt de partida excepcional, jo diria. Doncs tant de bo, no? Això com ho sabrem? Quan ho sabrem? Això, quan diuen els resultats? O sigui, quan sabreu si heu passat aquests 5 equips escollits? Este verano. A l'estiu! Sí. Ostres, encara hem d'esperar fins l'estiu. Déu-n'hi-do. Bueno, mentrestant, seguiu investigant, perquè us veig persones molt curioses, no? I al final així ens descobreixen les coses, no? Rascant aquella curiositat, investigant. Molt bé. Enhorabona, nois, noies, per haver arribat fins aquí i per tenir les coses tan clares. Enhorabona, us felicito. I moltes gràcies per haver-nos explicat això aquí a Ràdio Santa Perpètua, perquè, home, és un orgull també tenir perpetuencs en aquest projecte, ens agrada. Així que estarem pendents de vosaltres, a veure què ens dieu, Sobretot, ens heu de dir si això ha funcionat o què. Sí? Vale. Sí. Molt bé. Doncs Aaron, Quim, Cristina, Sofia, moltíssimes gràcies per venir. Gràcies, fins la propera. A tu. Merci. A tu, Adéu. gràcies. Adéu.